El Penedès és una zona que molt poca gent coneix i s'imagina que pots anar de 0 metres, al litoral mediterrani, fins als 850 metres, i això, evidentment, et marca, aquestes alçades, uns moments de maduresa diferent. La brema és el final d'un cicle i el començament de l'altre. I el màgic d'aquest moment és poder harmonitzar els dos cicles, és a dir, el cicle vegetatiu, el de la planta, amb el procés d'elaboració en el celler. Soc Jaume Gramona, responsable tècnic de Caves Gramona. Fa 32 anys que treballo a Gramona, tant a nivell de viticultura com a nivell d'elaboració en el celler. El moment òptim de recollida del raïm és un conjunt de moltes coses. És anticipar-te, veure-les venir, intuir el que pot arribar a passar, passejar-te per la vinya. Nosaltres ara ho hem tecnificat i hem fet un procés de tast de grans de raïms que, en funció del color, de la textura i de la pell, del granet, ens pot ajudar. És a dir, tots són ajudes, però la realitat és el sentir-ho. La brema manual és inqüestionable, de l'única manera que sabem treballar a casa. Prensar el raïm sencer és la clau, per tant necessito raïms collits a mà. La taula de selecció, la taula de tria de Gramona és importantíssima perquè, si més no, a la vinya ja es diu que es fa una tria, evidentment amb professionals que han cuidat i que han mimat, perquè d'aquesta manera es transmet aquest respecte també en el moment de collir-lo, d'arropar-lo. I després, la taula de selecció. Tenim 2, 4 o 6 persones fent la tria de la totalitat del raïm que entra a Gramona. Tot el que venim dient fins ara, sense el millor equip, sense un equip humà, des dels que estan a la vinya fins que estan en el celler, és imprescindible. I l'equip aquest fa realitzable l'objectiu, que és crear aquell vi. Nosaltres ens juguem moltíssim i no hi ha marge d'error perquè estem apostant a 10 anys vista. I això ja neix aquí. I és en aquell moment, en aquell equilibri que realment nosaltres hem de recol·lectar el raïm per poder-hi arribar.